Hola, bon dia. Hola, bon dia. Senyor, Jordi Ametller. no és la primera vegada que l'entrevistem. L'altra vegada ja era per un CD. Aquest és un llibre, CD, homenatge, com es pot dir? Bé, això és un llibre i un CD. És un llibre que ve a ser un homenatge del poeta alguerès, l'Antoni Cano, en aquí recollim tota la seva obra poètica fins al dia d'avui. L'Antoni Cano és una persona que té 80 anys en aquests moments i que properament a l'Institut de les Lletres Catalanes li retrà un homenatge. S'espera que l'Alguer també se li faci i amb aquesta ocasió i amb els seus 80 anys ens van proposar d'editar el llibre amb tota la seva obra poètica. I vostè personalment, recordeu el vostre nom? Eulàlia Ara, soc soprano i en aquest cas... Quina part hi jugueu en aquest homenatge? Som coeditors juntament amb el Jordi Ametller i a part d'això també canto 5 peces acompanyada pel compositor Manel García Morante. Al total, quan hi ha de... Hi ha 30 pistes, 16 són poemes recitats per a l'Antoni Cano i la resta són de cançons de diferents autors, com la Franca Masso, el Paulo Desi, la Marisa Sàmia... Quins instruments? La resta són veu, excepte 2, que són cello i tenora. Aquest és el segon, el tercer i el quart llibre? Bé, nosaltres portem un anyet, diguem, de vida editorial, no? Aleshores, amb aquest transcurs vam editar el primer llibre, que va ser Les ous de l'Alguer, amb un CD corresponent. Vam editar després un llibre que es diu Converses, que és una guia metodològica perquè persones que no parlen la nostra llengua amb grups de treball puguin sortir-se'n i acabin parlant el català. I ara darrerament ja hem publicat aquest altre llibre amb el seu CD corresponent. Què tenia d'especial aquesta darrera realització? Bé, això és Dificultats? Sí, aviam, aquest llibre ha tingut en primer lloc una feina bastant exhaustiva de correcció, de posar-lo avui dia en el que és l'estandardització de l'alguerès. Amb això hem tingut el gran ajut del filòleg el Pere Mayans i del Lucas Cala. Un a Barcelona, l'altre a l'Alguer, i gràcies als correus electrònics han pogut fer la feina que no hagi sigut tan feixuga. Per part seva, ha participat a altres realitzacions recentment? Bueno, recentment, pròximament, tindrem un concert de l'últim CD que vam fer, Les veus de l'Alguer, l'11 de setembre al Lleida. Properament també cantarem el 23 d'octubre a Bellpuig. I de moment ja està a la vista, no hi ha res més. Sempre projectes per endavant? Sí, tenim projectes per endavant. Nosaltres en aquest moment estem començant a treballar amb 4 mètodes dels instruments característics de cobla, sigui tenora, tible, flabiol i fiscorn. Són uns mètodes que seran uns duets que també aniran acompanyats d'uns CDs perquè l'estudiant pugui exercitar damunt del CD diferents veus. També tenim, esperem per l'any vinent, poder treballar amb un CD per a veu i cobla que estem en aquests moments dubtant si podria ser sobre versos de Carner, potser d'en Maragall. Encara és una feina que està bastant verda, però creiem que l'any vinent la podem tirar endavant. Podeu recordar el nom exacte de l'obra i l'editorial o com se pot contactar? Sí, això és Itinerari poètic d'Antoni Cano. L'editorial és Fasolcat Edicions Musicals. Sempre es poden dirigir a fasolcat@gmail.com. I teniu també, potser més difícil, actuacions previstes? Bé, nosaltres ahir a Prada vam fer la presentació d'aquest llibre i tenim previstos ara fer una sèrie de presentacions que estan per determinar a diferents poblacions, pot ser Mataró, Arenys, diferents punts per poder donar a conèixer l'obra del Cano. Hem oblidat una cosa important per dir? Bé, suposo que hi ha moltes coses importants per dir perquè el temps és curt, no? Però que creiem que aquests autors, com l'Antoni Cano, com molts altres poetes i compositors
que se'ls coneix molt poc, s'ha de fer molta feina perquè surtin a la llum. I sobretot que sigui de gran ajut, que els diferents mitjans de comunicació, en lloc d'anar posant per les ràdios, televisions, el que és música estrangera, que només veiem que són autors que per nosaltres no són de casa, es fixessin una miqueta més amb els autors propis de casa. L'adreça de correu electrònic és fasolcat, fasolcat, @gmail.com. Moltes gràcies a tots dos. Adéu. Vosaltres.